hanno bruciato il sole. Ella, ¿me la uso o no? Thank you.
tener, qué malona. Soli. Aquesta cançó sempre la dediquem a la gent que està morta, no moltes vegades. La gent que està morta té més bones idees que la gent que està viva, en aquest cas. I dediquem al Carlos Cuesto, que era noi de la Roca, un heroi rockerol, que l'altre dia va aixafar el tren a Cantun i se va portar fins a Badalona. I era una persona formidable. Va per tu, Xarri. Som-hi, quan jo vivia. Si algú pot llapar les tines, que ho digui. Thank you.
aquesta cançó que anem a cantar ara ens agradaria, normalment a tot arreu no, on anem ho fan, ens agradaria que l'escoltéssiu, fotem-vos un dit al cul. Tots i totes, foteu-vos un dit al cul, estimuleu-vos un xacra que hi ha, un punt xacral que hi ha entre el cul i la zona abdominal, que es diu el punt Josep Lluís Maria Xirinacs. Estimuleu-vos-el i mentre us estimuleu l'anus, us cantarem una cançó bastant, bueno, una cançó basada en la vida de l'elèctrica d'arma. Som-hi. Yeah.
Sí. Sí. Nosaltres. Nosaltres hem vist l'ampolla de Satan. Nosaltres hem tocat l'ampolla de Satan. Nosaltres hem xuclat de l'ampolla de Satan i estem aquí. Satan Excel!
Déu salvi Artur Mas i el seu règim feixista de cupallars votants. Let's go.
Esta es por Luri Caballero y esta es por Surfing Sirlas. La serie ya no se acabó. Thank you.